Submergir-se als encants de l'arquitectura modernista de Barcelona és possible aquest estiu a meitat de preu. Fa més de 10 anys que la Casa Batlló, al vell mig del Passeig de Gràcia, està oberta al públic. Les cues hi sovintegen i els turistes i residents coneixen in situ les genialitats de Gaudí, que s'inspiren al mar i la natura. Tot ho va pensar al detall, els colors, les formes corbades, la ventilació i lluminositat, a més dels mobles o el propi ascensor, sense deixar de banda el ferro forjat. Els visitants segueixen les explicacions amb una audioguia. Aquí, a la planta noble, antigament residència dels Batlló, se'ls convida a obrir i tancar les portes. Passen pel pati de llums. La tercera i quarta plantes no es poden visitar, però sí la cinquena, on s'hi conserven els antics safareigs i trasters de cadascun dels pisos quan s'hi havia viscut. Al terrat retraten les xemeneies o la famosa espinada del drac que Sant Jordi va vèncer. Els turistes elogien l'obra de Gaudí. És la tercera obra que visito de Gaudí, la verdad me parece fenomenal porque para su época realmente me figura demasiado avanzada sus ideas. Y este edificio en concreto es algo impresionante. No se puede imaginar si no lo ves, la verdad. Una mica com un conte de fades, potser. Una mescla entre un conte de fades i arquitectura. Coneguda com Casa dels Badalls, és un dels 17 millors edificis, inclòs en la ruta modernista, que es poden descobrir de 7 a 8 del vespre lluny de les aglomeracions turístiques, el 50% en el preu de l'entrada. N'hi ha que amb els 17 vals de descompte s'estalvien gairebé 100 euros. És muy conveniente el descuento de metà preu. Y donde yo he estampado todos los cupones a mitad precio. Quieras que no, vas sumando una entrada de un sitio a otro y las visitas se encarecen. Entonces dices, esta te da la oportunidad de conocer muchos más sitios por buen precio. Per atensar-se als secrets que s'amaguen darrere les joies de l'arquitectura modernista barcelonina, encara hi ha temps fins al 15 de setembre.